gràcies per proporcionar-nos aquest bell espai. Els geganters de Llucmajor per haver volgut participar de la festa i poder tenir aquí presents els nostres gegants. I els xeremiers de la Marina per posar música als nostres dies de festa. També a tots vosaltres per haver vingut a gaudir d'una hora baixa ple de música i ball i que esperam sigui del vostre grat. El primer ball que vos han oferit és una adaptació d'una de les cançons més conegudes a la nostra terra, La Dama de Mallorca. Aquesta cançó, que es pot sentir en molts recitals de música popular, l'han tocat i ballada com a joca, per mostrar-vos que la música tradicional està sempre en evolució, que és viva i que no només manté aquell caire antic que tots recordam quan la sentim. Tot seguit, continuem amb l'adaptació, així que unes fortes bamballetes.
amb moltes ganes i nous projectes que sembla que no tenien massa cabuda en el nostre poble, però després d'uns quants anys, gràcies al seu esforç i perseverança, dit i fet, s'ha convertit en un referent impartint tallers en el Conservatori de Palma, al barri de Gràcia de Barcelona i escoles d'arreu de Mallorca. Però sobretot s'ha convertit en una gran família, on tothom qui estima la nostra cultura és ben rebut.
llarg d'aquest ball improvisat, de plaça, cap a un ball d'espectacle, on en certa manera s'han perdut les arrels. Tot i així, dit i fet, ha procurat respectar l'essència antiga i tradicional. Na Laura, professora de l'escola, va començar ballant als 3 anys en l'agrupació Escola de Dansa de Llum Major de Tomeu Bergues i Joana Bergues. Actuaven a totes les festes del terme, música en directe i un bon grapat de balladors de totes les edats. Amb els anys, molts d'aquests balls, la Jota Ballà, Escor Moreno, la Jota de Pagesia, les boderes i molts més, van començar a ser més rellevants damunt dels escenaris degut a les novetats i evolució innata del ball. Avui, en aquest escenari del claustre, tornarem a ballar perquè no quedin a l'oblit i fent honor als mestres dos d'aquests balls que mestre Tomeu i Madó Joana ens varen ensenyar. En primer lloc, els ballaran el bolero Minqui. Aquest bolero, mestre Tomeu i Madó Joana, el varen aprendre de joves ara fa més de 70 anys a Maria de la Salut. I era el primer ball que ensenyaven als més petitons quan començaven a ballar amb el grup. La Jota de Llum Major. Una jota escrita pel músic Joan Xamana i coreografiada per Tomeu Bergues, tan sentida a la veu de Francesca Canyelles i que avui tenim la sort de poder tornar a escoltar en Laura Cardell. Gaudim-la!